Els botiguers de comerç de dalt han organitzat aquest diumenge la seva primera gincana de Nadal. Igual que l'any passat, han tret les seves botigues al carrer, però aquest cop, a més, han muntat activitats per la canalla. Durant tot el dia al carrer Joan Prim hi han hagut inflables i un circuit de Segway. I a més, a prop del carrer Girona també hi ha hagut un circuit de cotxes a pedals. El comerç de dalt no és només una zona en concret, sinó que vincula a molts carrers, i creiem que el carrer Girona és un espai que el reste de l'any l'hem d'activar comercialment, perquè realment és un lloc molt potent. I això és un dels motius que hem fet perquè sigui una zona realment comercial. El mercat i la gincana de Nadal s'han pogut visitar durant tot el diumenge, precisament el primer d'aquestes festes en què les botigues podien obrir.